Bé, des del Bloc Jove volem denunciar una vegada més la incapacitat de l'equip de govern per a gestionar els diners dels salsirenys, en aquest cas del regidor de festes Rafael Fita, que s'ha gastat 90.000 euros més del que havia pressupostat per a les festes de Sant Bernat, unes festes que no han estat a l'altura del que una capital de comarca com Alzira. D'aquesta manera, tampoc entenem la negativa del regidor Fita de fer cas de les demandes de la joventut alzirenya. Cal recordar que ja per mes de febrer de l'any passat posarem en marxa la campanya Sant Bernat on tu digues, on la joventut alzirenya va poder opinar sobre quin model de festes volia per al seu poble. Entre les demandes de la joventut se trobaven la d'un bus nocturn i la de concerts en valencià. Des del Bloc Jove opinem que si ens hem de passar del pressupost, que siga per a coses de trellat i coses de profit per a la ciutadania. Així mateix, hem comprovat que en el pressupost de 2010 la partida per a festes es redueix en 30.000 euros, és a dir, menys joventut, menys soci, menys activitats. Este és el model de ciutat que el Partit Popular vol i que la ciutadania alzirenya, els joves alzirenys i el Bloc Jove, per suposat, no desitja.